Benvinguts i benvingudes a Ràdio Bernat Artola FM. Bernat Artola, la ràdio que mola. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a Bernat Artola FM, la vostra ràdio escolar. Avui tenim un programa ple de temes interessants, preparats amb molta il·lusió pels nostres companys i companyes del col·legi. Al llarg d'aquest programa coneixerem com s'està organitzant la biblioteca amb el projecte BiblioEdu. Descobrirem com funcionen els jocs de fusta i els tallers al pati i, per descomptat, parlarem del Festival de Música, tant el que farem a l'Esteparc com el que prepararem al col·legi. Així que, sense més espera, donem pas als protagonistes del dia, el nostre alumnat. Comencem amb la primera secció. La nostra companya Paula ens explicarà com s'està organitzant la nostra biblioteca amb el projecte BiblioEdu. Endavant! Hola a tots, som els encarregats de contar-vos com està funcionant la nostra biblioteca, gràcies al projecte BiblioEdu. El primer que hem fet és posar ordre i organització a la biblioteca. Hem classificat tots els llibres per temes i nivells perquè siga més fàcil trobar-los quan volem llegir. També estem registrant tots els llibres en una plataforma digital. Així podem saber quants llibres tenim i controlar millor si algú se'ns emporta a casa. A més, els estem etiquetant un per un per a preparar-los per als futurs préstecs. Una de les coses que més ens agrada és que des de casa podrem reservar llibres amb el carnet de la biblioteca del Bernat Artola. Així, si volem llegir un llibre, només l'hem de reservar des de l'ordinador i passar per la biblioteca a recollir-lo. És molt més fàcil. Esperem que cuideu la biblioteca i aprofiteu per llegir molt. Vos animem a vindre i veure com ha quedat. Ara és el torn de Ian i Marina, que ens parlaran dels jocs de fusta i dels tallers que es fan als nostres esbarjos, perquè així siguen més divertits i creatius. Conteu-nos! Ara vos parlem del pati perquè tenim moltes novetats divertides. En segon i tercer cicle s'han organitzat tallers molt interessants. Per exemple, tenim un taller de biblioteca al pati, on fem activitats d'escriptura i lectura. També hi ha jocs de pilota com bàsquet i balontir, per als que prefereixen moure's i jugar en equip. I si vos agraden les manualitats, hi ha una taula de dibuix i manualitats on podem pintar i fer treballs creatius. En primer cicle han arribat uns jocs de fusta tradicionals molt xulos. Vos explique ràpidament en què consisteix. Zig-zag. Hem de moure una boleta fent-la baixa per un circuit de fusta en forma de zig-zag. És molt divertit i relaxant. Hockey. Juguem com si fora un pati de hockey, però en una taula de fusta xicoteta. Guanya qui marca més gols. Hockey ràpid. És com el hockey però amb un joc més ràpid perquè la pilota es mou molt de pressa. Tanca la caixa. És un joc de números on hem de tancar caixes segons els resultats que ens toquen en els daus. Guanya qui aconsegueix tancar més caselles. Ens agraden molt aquests jocs perquè són divertits, juguem en equip i ens ajuden a aprendre coses noves sense donar-nos compte. Esperem que tots respecteu el material i ho passeu tan bé com nosaltres. I ara parlem de música amb Irene i Pedro. Dijous 19 de desembre celebrarem el Festival de Música a l'Esteparc, on el nostre alumnat de l'orquestra demostrarà tot el seu talent. I divendres 20 de desembre tindrem un altre gran festival de Nadal, ací, al col·legi. Què millor que els nostres alumnes per contar-nos què estan preparant. Endavant! El 19 de diciembre, los niños y niñas de la Orquesta del Bernat Artola harán una actuación en el Esteparc a las 7 de la tarde. Tocarán las canciones de Noche de Paz, Burrito Sabanero y por último, Feliz Navidad.
El Mercadillo Solidario del Bernat Artola se celebra el 20 de diciembre. Consiste en que todos los juguetes que no se utilicen se llevarán al colegio. Los ponen en mesas y a la persona que le guste el juguete pagan un precio entre 1 y 5 euros. El dinero recaudado irá a Solecas, una asociación contra la leucemia infantil en Castellón. Además, los juguetes y libros también hay cajas de alimentos, principalmente productos de primera necesidad infantil, para donar al Banco de Alimentos de Castellón. El 20 de diciembre los niños y niñas de quinto A y quinto B de primaria del Bernat Artola irán a una carrera solidaria organizada por el colegio CEI Blasco Ibáñez, la 7ª edición de Corren per Celia, Marta, Carla y en memoria de María. Esta carrera tiene carácter solidario y no competitivo. Los beneficios de la carrera irán a asociaciones fundadas por familias de niñas afectadas por diferentes enfermedades raras. El 20 de diciembre, el último día antes de las vacaciones de Navidad, el colegio del Bernat Artola hace un baile de Nadal al Bernat Artola, compuesta por Javi, el profesor de música. También toca ukelele 1, 2 y 3, la canción de las Christmas. La orquesta del colegio, dirigida por Javi, el profesor de música. Y por último, los niños del instituto. ¡Que viva la música! Ara donem pas a la nostra companya Júlia, que ens explicarà un projecte molt creatiu i emocionant, el projecte del cinema. Endavant! Hola a tots! Us volem contar com està sent el projecte de cinema que estem fent al col·legi. Estem treballant amb una tècnica que es diu stop motion, que és una manera de fer pel·lícules animades amb fotos. El procés és molt interessant. Movem figures o objectes a poc, fent una foto de cada moviment. I després unim totes les fotos per a crear la pel·lícula. És com si tot cobrara vida. Al final del curs organitzarem un festival de cine al col·legi. Convidarem a totes les famílies i els amics per a veure els curts que hem creat. Estem segurs de que vos encantarà veure el resultat del nostre treball. Estem escoltant Bernat Artola, la ràdio que mola. I per finalitzar, la nostra companya Assumpta ens parlarà d'un altre projecte musical, l'Escola Canta. Hola a tots, estem participant en el projecte Escola Canta, que és una activitat conjunta amb els altres col·legis de Castelló. Estem preparant una cantata, que és com una obra musical gran on cantem moltes cançons junts. A més, estarem acompanyats per la banda municipal de Castelló, cosa que fa que tot sigui encara més emocionant. Com a sorpresa final, tenim en directe al director de la banda municipal de Castelló. Estem assajant molt per aconseguir que el dia del concert sigui inolvidable. A més de cantar, també estem aprenent a treballar en equip i a viure la música d'una manera molt especial. Esperem que vingueu a escoltar-nos quan arribi el moment. I fins ací el programa d'avui a Bernat Artola FM. Gràcies a tots i totes l'alumnat per la seva participació i a vosaltres per escoltar-nos. Recordeu, dijous 19 de desembre a l'Esteparc i divendres 20 de desembre al nostre col·legi. La música serà la protagonista. Que tingueu un bon dia i visca el Bernat Artola! Gràcies per escoltar la vostra ràdio de confiança i sintonitza Ràdio Bernat